Tenim un problema, la Terra s'està escalfant. El canvi climàtic és que el gel del pol nord i el pol sud es desfà, que les ciutats fa més calor. Hi ha moltes fàbriques i cotxes que fan que la Terra s'estigui escalfant cada vegada més. Jo crec que el que està passant és que l'atmosfera es va reduint i llavors deixa passar el sol i no el deixa sortir. Una solució seria no gastar tanta energia. L'aigua normalment es refreda quan està al càntir perquè el fan té com uns globus que fa que l'aigua es pugui refredar o líquids. Què més eficaç per refredar l'aigua? La nevera o el càntir? Aquí cap un litre d'aigua i posarem un litre en el càntir i un litre a la nevera. L'aigua està a 20 graus i mig. L'aigua està a 17 graus. Hem arribat a la conclusió que el càntir és més eficient que la nevera. El pots portar a totes parts. Pots fer-lo servir per regar les teves plantes gràcies als poros. Es refreda gràcies al sol No gasta energia i per tant no contamina